els escrivien en català, els altres en castellà, els altres en anglès. Diu el nostre secretari del nostre ambaixador, que es deia Francesc Llevat, li comunica a Felip Ferran, que era el nostre ambaixador a La Haya. Con lo que voy a referir será su majestad, o sí, a cuánto ha llegado nuestra desgracia. El día 8 de septiembre de 1714, el conde me mandó pasar por La Haya a Utrecht, a llevar unos pliegos de nuestros comunes al embajador de Portugal, conde de Toronca. Y al llegar me dijo: mi señor, el patrón de la casa donde me alojé, ahora estaréis contentos los catalanes, porque la flota inglesa mandada antes contra vosotros tiene órdenes de ponerse a vuestro favor. Y le pregunté cómo sabía lo que me decía. Me respondió: el conde Chamonix, enviado del zar de Moscovia, que ha llegado aquel día de Hannover, porque el Jaume I de Hannover, de felicitar a nuestro rey Jorge de Inglaterra, que al despedirse se lo había dicho el mismo rey. Yo le pedí que me mediara para que yo pudiese hablar. Me respondió: sería difícil porque tenía muchas visitas de los ministros del Congreso, pero que a esa noche se embarcarían en la misma barca y que él iría a pasar a La Haya. Sucedió así. A la noche en el barco se puso el secretario a mi lado, secretario de Hannover. Le rogué facilitara para hablar con su amo. Me preguntó quién era y yo le respondí que era el secretario de la Embajada de Cataluña, que residía en La Haya. A la mañana, llegando a Leiden, vino el secretario en el barco a despertarme y me dijo que su amo me llamaba. Fui al rey de Hannover. Me fui y lo primero que me preguntó fue al rey. Le va a preguntar: ¿vos sois catalán? Le respondí: sí, señor, y espero que vuestra excelencia no me extrañará mi solicitud de saber sobre si es verdad lo que me ha dicho. Me respondió sobre mi palabra: lo podéis avisar a los catalanes, que el rey de Inglaterra, al despedirme, así me lo ha dicho. Yo le di las gracias y me fui muy contento. Llegando a La Haya participé, Felip Ferran, etc. Per tant, imagineu-vos, és a dir, ho tenien de fer Inglaterra a favor, i tot així van perdre la guerra. És cert també que llavors hi ha moltes altres cartes en què sabeu que el Villarroel era partidari de la capitulació, perquè també l'espió que teníem aquí, que era el gendre del Vilana, de Verneda, doncs tenia correspondència directa amb el Vilana a través del marquès de Rubí, que era el virrei a Mallorca, de que estava al caure, de que les converses de Baden anaven bé, que com que ara teníem rei favorable, doncs que no estàvem en guerra. I s'estranyaven, i jo també el primer, i així ho dic en el llibre, dic, si estem en tractat de pau, com és que ens estan bombardejant? Què passa aquí? I no ho sé respondre, perquè estàvem en aquestes circumstàncies. La qüestió és que el Villarroel, que era favorable de capitular, sabeu que es va donar de baixa. Va dir, estic en contra de seguir amb la lluita i em dono de baixa. I 2 o 3 dies abans, l'11 de setembre, va renunciar. Però, esclar, encara va renunciar després de rebre unes cartes en què li asseguraven, dit pel Casanova, que li donaria un barco perquè pogués marxar ell de família cap a Mallorca. Dia 10 de setembre, aquesta era la situació. Dia 10 de setembre, arriba un vaixell de Maó, el San José, de transport, i quan arriba al port de Barcelona diu: a darrere meu ha sortit la flota inglesa. El que dieu ara. L'atac bèl·lic perquè coneixia aquesta notícia o sense conèixer-la, no ho sé,
i el Verbi que el dia 11 ataca i diu aquí s'acaba, ho fem ara o no ho farem mai més. I efectivament va atacar, aquí moríem de gana, no podíem fer res, i es va capitular el dia 12, encara que ho celebrem a l'11, el dia de la capitulació és el dia 12. L'esquadra anglesa, quan va vindre amb instruccions de tot arreu, també de Viena, també pròpies del Jordi de Hannover, o com sigui, com va arribar veient que ja s'havia capitulat, va fer l'statu quo, va dir no intervinc, venia tota la flota, molts dos vaixells aquests, no intervinc i esperar que passi i ja s'ho farà. Aquesta és la realitat. Aquesta és la realitat. Clar, a mi em toca parlar de la intervenció del Milà. Com podeu entendre, ell seguia sent a Viena, després del rei, tenia el segell real, tenia és el que manava i disposava. Tot això s'havia de solucionar d'una manera. Si ja s'havia capitulat, ja s'havia capitulat. Clar, una altra pregunta, si tinc temps, no? 5 minuts. Dius, es va capitular, van marxar tots. Ja quan van marxar les Tàrgemes, diu, van marxar les tropes, no, però hi van marxar les tropes. Diu, vam evacuar. Oh, però i on va la gent? Evacuar. Clar, doncs el Milà de Perles es va haver d'ocupar de tots els militars que van anar d'aquí a Sant Pere d'Arenes, de Sant Pere d'Arenes cap a Gènova i els van necessitar els nostres soldats per lluitar contra els turcs. És a dir, la tercera guerra turca la van guanyar els catalans amb els generals d'aquí. Des del propi fill del Vilana Perles, Francesc Vilana Perles, hereu del marquesat de Rial, i no la línia que hi ha ara, que hi ha un que ha superat el títol del marquès de Rial, per mi irregularment, allà van guanyar la guerra, aquests exiliats. I des de Viena, una altra cosa que sobta. Li sobta a Berwick i li sobta a la comunitat internacional. El que més va admirar el Berwick després del 12 de setembre és que l'endemà els catalans van anar a treballar. Els que no tenien la casa enderrocada, els que tenien negocis que havien de treballar, va seguir la gent normal. Bé, és cert que quan va marxar, llavors ja sabeu que en tot això del Born els van fer enderrocar les cases, etc. Però encara va passar una altra cosa molt important, perquè jo he trobat els llibres del bolsillo secreto, dels fons reservats que feia servir Vilana Perles per fer què? Tenien el llibre, jo els he tingut a les mans, en realitat en el primer vídeo que surten allà les pàgines del llibre Bolsillo Secreto, que des de Viena, a sobre que ens havien anorreat i a sobre que ens havien matat i a sobre que ens envaïen exiliats, des de Viena es pagaven els deutes que havien contret els catalans morts o els catalans exiliats, amb el qui fos. Hi ha anotacions que mitjançant procuradors arribaven diners a Barcelona per pagar deutes, per pagar sous de vídues, per pagar els exiliats, etc. Però a partir d'aquí ja neix una altra història, que és la història de dir, ja hem perdut, què fem amb els exiliats, aquelles constitucions que no vam poder gestionar aquí, que se'n va fer, s'han perdut. Jo tinc la tesi i l'he defensat a Raleigh, l'he defensat a la Universitat de Perpinyà, a la Universitat de Mèxic, que les constitucions catalanes són l'embrió de la Unió Europea i es van desenvolupar i en base a les nostres constitucions es va modernitzar Europa, perquè en una altra conferència explicarem com Vilana Perles, amb aquesta mentalitat catalana i amb la mentalitat del dret català, va modernitzar l'imperi completament. L'administració, la fiscalitat, l'obra pública i l'obra cultural. I encara va fer
la reconstrucció d'una nova pàtria a Nova Barcelona, a l'actual Celenjani, a Ceuta. Allà es va fer una ciutat nova pels catalans exiliats. Però com que això és una altra història i no es va acabar el 12 de setembre, sinó que aquí llavors ja es van tornar a recomposar i van dir França i Castella amb Amèrica, ara és massa important, va néixer primer en el 1717 la Triple Aliança per lluitar contra Castella i de fet en el 1717 aquest Alberdi va tornar a entrar pel País Basc per lluitar contra els castellans.